tant de soroll fan les motos de MotoGP a la sortida d'un gran premi. Fixa't ara que les motos estan a la T10, encara no estan aquí, això que se sent són les que estan preparades al pit lane, 97, 100, 104, aviam el moment de la sortida fins a quan arriba. Tot preparat, tot preparat! Mare 114 decibels. de Déu santíssim. Heavy. I marca el primer! 100! Marca el primer. Ja el veurem quan tornin a passar per recta de meta. Mira, mira, mira! No hi ha res igual. 114 decibels. No hi ha res igual. Increïble. Aquí ho tenim.